Llavors, toquem el tema de l'univers i de la vida extraterrestre. Estem sols a l'univers? No. Dios! Bona nit, bona tarda o bon dia, perquè no sabem quan penjarem aquest podcast. Avui és un podcast molt interessant on tenim en el plató 3 tontos i una persona molt intel·ligent, una persona que m'ha ensenyat personalment a mi. Moltes gràcies, Joey. Guai, ja m'has de començar. Una persona que m'ha ensenyat tot el que és les matemàtiques, inclús a jugar a futbol, la biologia, fa que les coses que semblen que t'exploti el cap, les explica senzilles i creiem que avui, a part de riure, perquè sempre podem riure, perquè això és la vida al final, doncs crec que aprendrem una mica. Amb tots vostès tenim Quim de Marimón. Hola, bona tarda. Bona tarda. Molt bona presentació, no, del Joel? Sí. Molt Sí, bona. jo Un aplaudiment, no poder. Jo no sé si es veu el color, però estic vermell com un titot i ja no sé com amagar-me. S'ha posat calent. Molt bona presentació. És un diamant en brut. Bueno, en brut no, és un diamant, però penso que aportar al món i a la gent el seu coneixement, jo he sigut un privilegiat perquè m'ha fet de pare durant 16 anys i penso que és increïble que el tinguem aquí. Molt bé. I parlarem de moltes coses, d'intel·ligència artificial, de l'univers, d'alguna teoria conspiranoica, si ens dona temps, perquè potser haurem de fer més parts d'aquest podcast. I explica'ns una mica els teus estudis, els teus interessos, les teves passions. Però que no digui les 3 paraules, no, poder? I no pots dir les paraules passions, hobbies i estudis. Simplement això. Una mica de joc. Vaig anar a la universitat a fer educació física i abans es deia INEF, ara es diu cafè. Amb llet. Sí. Llavors, com que no en vaig tenir prou, vaig fer un doctorat. El primer el vaig fer a l'INEF de Barcelona, el segon el vaig fer a l'INEF de Lleida, i el doctorat és en pedagogia i psicologia i llavors bàsicament m'he posat a llegir molt i interessat en temes de ciència i és la meva passió actualment. I els que no es pot dir. No. Xupita. I les coses a les que també faig per passar-m'ho bé és, bàsicament, soc volador. M'agraden molt els esports, però bàsicament em vaig centrar en el parapent. De manera que d'aquests de per aquí al Berguedà que volen en parapent jo vaig ser dels primers, he ensenyat a moltíssima gent i al final també m'he dedicat a ensenyar els que ensenyen, o sigui, professor de professors, he fet 30 o 40 cursos de formació de professors, de manera que és la meva il·lusió. Molt bé. I no ho ha dit, però algun premi hi ha hagut, no? Algun premi? Abans ho has dit. Sí, en parapent només vaig competir 3 anys, perquè amb la feina aquesta de professor de parapent no és que doni masses diners, llavors o treballes o fas altres coses, però no pots fer les dues coses. Però 3 anys sí que em vaig dir vull competir i vaig guanyar 2 campionats d'Espanya. Collons! Ojo, Hòstia, tenim aquí un campió d'Espanya. Un aplaudiment! Un aplaudiment! Perdó. Molt ràpid es diu, M'he deixat sort. Sí, tampoc... sí, a les competicions hi ha 150 competidors, però vull dir, quasi bé són tots els que saben volar bé del país, vull dir, tampoc és que siguin 3.000 persones. Es podria dir que va apuntar molt alt i va a provar. Què passa que no de categoria absoluta, això també he de matitzar, sinó un no vaig ser en categoria biplaces, o sigui, anant dues persones, Vale. I l'altre, com en els cotxes, no? Hi ha ral·lis, hi ha categoria esport, hi ha d'allò, doncs aquí passa el mateix, no? Hi ha les veles que en diuen prototips, que són d'alta gamma, que són de competició al màxim nivell, i llavors ja en diuen les veles perfo, que són una mica per sota, i d'aquests vaig guanyar el campionat. O sigui, de les veles un palet per sota. Però vaig quedar entre els 8 primers. Vull dir que els altres 7 anaven tots amb veles de... Hòstia, Així que va si pari. voleu anar a volar una estoneta sense pagar un helicòpter, que és molt car anar amb helicòpter. Sí. Hòstia, i per aquí al Berguedà que hi ha... I a més deu ser una bona experiència. Sí, exacte. Deu ser una bona experiència. És que aquí el Berguedà Si tens està vèrtic, molt ben reconegut pels pilots. A més de ser preciós, és un lloc molt interessant. Hòstia. I no ho sabeu, però a França hi ha un centre de tecnologia de parapent, que hi ha com el centre del rendiment de Sant Cugat, però de parapent. No. Allà vam veure, te'n recordes que vam veure un home que es matava en parapent? Sí. Pum, a terra. Sí. Vist, fregit. Ja està. Rostit, Sí, oi? fora. No, però aquí fa un Romeu,
hi ha, diguem, el centre de tecnificació de Font-Romeu és el més potent del món. Quasi tots els millors pilots francesos que són actualment campions del món, o sigui, dels 50 millors, no, dels 100 millors pilots del món, 30 són francesos i estan en els 50 primers. Els gavatxos de Déu. Sí. Això és perquè s'explota una zona i llavors això passa en molts esports. Aquí, per exemple, les motos també són tots espanyols o italians. Vull dir, al final ja en passen molts ells tenen un centre de tecnificació que hi van els nens de França, diguem, interns allà, fan 5 dies de parapent, més d'aquests 5 dies n'hi ha 2 també de preparació física. I bueno, molt intens. Un món que hi ha per sobre nostre, mai millor dit. Sí. Parlant de persones intel·ligents. No, però digue-li tu la pregunta. És que també abans d'endinsar-nos en tots els temes que tocarem, jo crec que és important. També volia dir que t'ho demanaves com, sisplau, perquè, com ha dit el Joel, 3 tontos en el sentit que aquest tema se'ns fa ara molta bola, en el sentit que no hi entenem de res. Que ens ho poguessis explicar tant per als que ens escolten, que segurament la majoria tampoc ho tindran molt per mà, que ho expliquessis, ja et dic, com si ho volguéssim entendre, que ho haguem d'aprendre ara mateix. Sí. I llavors, la pregunta que volia fer jo, que li he comentat, i que ja què em pensaria de la paraula normal, què és per tu normal? Saps quan diuen des d'una persona normal o això és normal? Què és normal? 2-3 minuts. No, aviam, normal és que hi ha un volum gran de gent que més o menys fan el mateix, però no hi ha ningú absolutament que faci el mateix. És a dir, normal no existeix, però s'agafa el que més o menys tothom coincideix com a normalitat. Però no hi ha ningú que sigui normal ni hi ha res normal. O sigui, és una falsedat absoluta. O sigui, l'ha sintetitzat. Falsedat absoluta, exacte, m'ha agradat la resposta. Perquè el que parlem al podcast és normal o no? Normal per tots els podcasts que existeixen, però com que sou diferents, absolutament és únic. Yes! Ens ha dit que som subnormals! Supernormal! Hi ha 2 prefixos, un de super i l'altre de... I tu agafes el sub. Anem a l'altra pregunta. Sí, molt bona, Tema de l'ordre del dia. Intel·ligència artificial. Ja, no és intel·ligent, però sí que és artificial. És artificial perquè l'ha fet els homes, però no és intel·ligent perquè no té res d'intel·ligent. O sigui, simplement el que fa una intel·ligència artificial és la pregunta que tu li fas, busca dintre d'internet, en tot internet, tot el que faci referència a allò que li has demanat. Llavors d'allò en concret ho sintetitza, busca tot el que hi ha més la normalitat. La normalitat que busca la normalitat aquesta, que no és normal perquè venen d'allò, però ell sintetitza el que en troba més i és el que t'aboca. Si és una pregunta més o menys genèrica, si és molt específica i només hi ha 3 coses d'allò, et dirà les 3 coses. Tu la fas servir? La faig servir una mica, sí, cada vegada més, però bueno, és allò que un s'hi ha d'anar basant també, perquè tendeixo a utilitzar altres coses i llavors dic, hosti, sí, l'intel·ligència, i llavors no hi penso, bàsicament. Però a nivell d'eficàcia la utilitzes, perquè és més ràpida que no vas a un Google. Sí, i saps que buscaràs quasi bé a tot arreu, el que et dona és, difícilment trobaràs més del que t'ha donat. Però m'ha canviat una mica la perspectiva de veure el xat GPT, per exemple. Jo faig màrqueting i l'utilitzo bastant, i això perquè diguem-ne t'accelera tasques en un moment. I la veritat és que el tenies com un coco, saps? Un d'això, i realment és el que dius tu, que no t'hi parles. És com per exemple, fan música, dibuixen quadres, fan tot això, però l'únic que fan és tu li has de dir un estil modernista. Ell va buscar tota la informació dels modernistes com construïen el quadre. I llavors ell fa un tros d'aquí, un tros d'allà, un tros d'aquí, clar, fa una cosa nova, però tots són trossets, no és res intel·ligent ni creatiu realment. No fa res nou. Agafa la informació que té ell. Que té ell i ho posa. Normalment el color groc s'utilitza molt, el quadre ja saps que serà bàsicament groc. Les formes són arrodonides, i llavors va posant coses aquí i allà, d'allò, i surt una cosa nova que no s'ha fet mai, però que tot podries trobar d'on ha sortit. Molt bé. Tires la primera pregunta o la tiro jo? Vols que la tiri jo? Tira-la tu. Va, opinió personal, què és, ciència o fe? Hombre. Vale. Ciència o fe? Sí, tal qual, si s'apela, ciència. Vale. He d'explicar per què? Sí, estaria bé. Aviam, la ciència està fonamentada, o sigui, és a dir, s'ha de demostrar les coses. Aviam, nosaltres per sobreviure sempre hem hagut d'anar sobre segur. Sabem que si m'apoyo aquí no cauré. Sé que si fico el cap allà m'ofegaré.
sé que si agafo allò és comestible. Tot és coherent, perquè si de cop i volta ell jugant a futbol, el Joel, de cop i volta el pilota se li desinfa com un globo i comença a fer el boig, és impossible controlar la pilota. Per tant, tot és coherent. La ciència és buscar aquesta coherència en tot i tot ha de lligar. La fe és, em puc creure qualsevol cosa. Vale. Està bé distingir-ho perquè jo, per exemple, bueno, tampoc són temes que parli diàriament. Tens fe que jugaràs aquest cap de setmana. La ciència no ho assegura. I el Xavi diu, sí o no? La fe és l'últim que es perd, també, Això també. Clar, com que pots creure el que vulguis, és l'últim que es pot perdre. Exacte. No, però està bé aclarir-ho perquè és això. Si parlem d'aquests temes tan diversos, està bé aclarir-ho. Aquí vull fer un incís perquè m'ha vingut una pregunta al cap sobre el tema de ciència i tal, i més de teories, no sé si entrarem després, però no sé si creus, o jo alguna vegada ho he pensat, no és que sigui molt llest, però de vegades allò que fas alguna reflexió i dic... Santa, ara ja s'ha acabat dir-nos tontos, és que ja ho hem dit 6 cops i ja poder que ens anem posant... Res en tontos. Jo encara no sé en quin grup estic, si en els 3 o en l'1, perquè no m'ho heu definit a mi. Potser es contagi, si t'ajuntes. Sí. No, però el que volia dir és... Creus que hi ha, per exemple, alguna teoria que per exemple, a nivell de, no sé, el Newton o algun científic que n'ha fet, que creus que en tenen alguna d'amagada, que no ha estat publicada, o alguna teoria que no sàpiga molta gent però que realment hi és, per exemple? Aviam, fa temps sí que passava, per exemple, la teoria de l'evolució del Darwin. Sí. El Darwin la va amagar durant gairebé 20 anys, perquè sabia que era tan revolucionària, dir que l'home ve del mono. Aviam, en una època religiosa com era aquella, era molt complicat i ell la va amagar. El que passa que va sortir un altre que li va enviar amb ell un escrit d'aviam què pensava d'aquella idea. I el Darwin se'n va adonar que era el mateix que ell deia. Llavors ràpidament ho va acabar d'escriure i ho va publicar perquè no se l'avancés l'altre. Actualment això va tan de pressa, hi ha tanta gent que explica coses que com se t'acudeixi una cosa i no l'expliquis de seguida, tard o d'hora una o altra te la prens. Per tant, no crec que hi hagi res que s'amagui. Vale. Llavors, toquem el tema de l'univers i de la vida extraterrestre. Estem sols a l'univers? No. Dios! Uau, però els altres tampoc ho estan, però no ens veurem mai. És a dir, si tu no vius mai amb ningú, estàs sol. És indiferent que hi hagi més gent, no? Doncs ens passa això a nosaltres. O sigui, és difícil... Aviam, estàs pensant en intel·ligència, en éssers intel·ligents, o estàs parlant en bactèries? Altres éssers vius o altres éssers vius intel·ligents? Éssers vius intel·ligents, nen, no? Vale, doncs és això que t'he dit jo. Altres éssers vius podria ser que hi ha 2 satèl·lits a Júpiter i a Saturn, a l'Europa i a l'Encelador, que estan rodejats de gel. Però dintre se sap que hi ha aigua, perquè hi ha guèisers. Sabeu els guèisers? Sí, el que explota, que és aigua calent, que surt del... I ha passat... Al final serem tu i jo els tots. Punt positiu, hem tocat el tema que t'agrada. No, però guèisers, hòstia puta, és allò que es veu a Islàndia o això, que és aigua que surt de l'interior de la Ja està. I és aigua segur perquè degut a la presència d'un planeta tan gran al costat, el que és les marees afecten també a l'estructura sòlida, de manera que l'estructura sòlida es mou. Com que es mou, es genera calor, i com que genera calor, l'aigua no està a una temperatura per glaçar-se. Per tant, si hi ha sals minerals, perquè l'estructura, si allò es va trencant, hi ha sals, i també hi ha aigua, i hi ha escalfor, hi ha tots els elements perquè hi hagi vida. Per tant, se suposa que ara el 2030, 2032 o 2035 volen enviar 2 sondes que puguin analitzar o fins i tot entrar a dintre del gel, passa que són molts quilòmetres de gel, però perquè estan convençuts que trobaran vida. I si troben vida és superinteressant, perquè volem saber si és igual que la nostra o és diferent. Boig. Clar, però vida, com estaran formades els organismes que hi haguin allà? Sí, però normalment pensa que seran éssers unicel·lulars, o com molt éssers pluricel·lulars però amb poques cèl·lules, o potser no, potser hi ha peixos, però bueno, un tipus de peix que és interessant veure, primer, si les cèl·lules són com les nostres, si l'ADN és com el nostre, si les proteïnes són com les nostres, si s'hi pot viure, si ells podrien viure aquí. Clar, això ens donarà molta informació, perquè si és similar,
pot ser o que s'hagi transmès d'un lloc a l'altre per algunes explosions, algunes coses, o que la vida a tot arreu sempre serà igual. Per tant, ens podríem trobar una altra galàxia de vida que sigui molt similar a la d'aquí i s'hauria de veure per quina raó, perquè, per exemple, les proteïnes utilitzen 20 aminoàcids, però n'hi ha 100. Per què només 20? Això és el que no sabem. Clar, si trobem una altra vida podrem veure si tenen els mateixos que nosaltres o no. Ja us he dit que estava fònic, que se m'acaba la veu, Tranquil. Però bueno. Pots beure aigua, Què creus que passaria llavors si trobessin un altre lloc de planeta o que sigui? Que, imagina't, no? Demà hi ha una notícia. Es pot realment viure a un altre planeta que no sigui el planeta Terra? Vale. Està habitat aquest altre planeta? No, l'han descobert i potser sí que hi ha... o sigui, vull dir que hi ha vida, saben que hi ha vida això? No, aviam, nosaltres és segur que la humanitat durarà poc, en el sentit de que no hi ha hagut cap ésser animal que duri més de 60 milions d'anys. Els cocodrils són d'aquella època, però els dinosaures no han arribat. O sigui, hi ha molts éssers vius d'aquella època que han desaparegut. L'ésser humà no durarà eternament. I d'aquí 5.000 milions d'anys el sol explota, se'ns menja. Per tant, si la humanitat vol mantenir-se, ha de marxar d'aquí segur. Uau. El tema és, tenim 5.000 milions d'anys per fer-ho, vull dir que tenim temps, però fa 200 anys que la ciència funciona. L'any 4.999.000 milions, amb 10 minuts restants. A última hora. Inventem un coet, va, que marxem. Qui puja? Qui fa cotxe? Claret, fes cotxe. Llavors no aniríem al cielo, aniríem més. Aniríem més? Molt bé. El cielo és una discoteca. És una discoteca. No, el cielo havia sigut una a Manresa, deien el cielo. És Manresa el Quim, Sí. Ah, sí? El cielo fa molts anys que existeix, és un bar musical que hi anava tota la gent de Manresa, jo hi havia anat moltes vegades, que es deia el cielo i era el lloc de moda de Manresa doncs, dels anys 80... Sí, deu estar igual, no? Poder a nivell de lloc potser està pràcticament igual. Allà davant de l'estació de busos. No, estava en un altre lloc, estava més amb el d'allò, però el nom de Cielo allà a Manresa segur que vol recordar l'altre. Estació no, Parada de bus, perdó. Bueno, és igual. Tornant a l'entrevista. Bueno, és igual, això ja parlarem. Tornem a l'entrevista? Sí. No, un moment, aportem ni 20 minuts, molt interessant, De moment... Bueno. Una cosa, això del... Tu creus que es basa molt també en interessos polítics? El descobrir altres mons? Els interessa als polítics? Bueno, vull dir... Aviam. Perquè clar, és una cosa com nova, no sé què, i hi ha poder gent que... Ara toquem una mica el tema extraterrestre, que diuen que hi ha molts arxius classificats d'avistaments ovnis inexplicables, pilots d'avions, exmilitars que han assegurat rodar amb una esfera rodona, coses que amaga el govern d'aquests temes, que això és veritat. Ja hi som. Una cosa és, la creença és com la fe. Demanar el que un creu, jo puc dir qualsevol bajanada. Llavors, la creença, allò. Si es busca des del punt de vista de la ciència, que seria l'interessant aquí, de moment, fins on jo sé, però clar, jo no estic ficat a dintre del govern, podria ser que hi haguessin extraterrestres, però fins jo sé, aquestes afirmacions tenen, o de moment, s'estan trobant explicacions. De manera que, de moment, fins i tot allò que els pilots segueixen altres coses, que són pilots molt experts, que diuen que per tant tenen molta credibilitat i de més, però resulta, ja s'ha vist alguna vegada, que quan han fet l'anàlisi han vist que era la part de darrere d'un altre avió que per refracció de la llum i de més, amb el núvol que tenia de davant i de més, era allò. Però clar, aquest pilot no ho havia sentit mai això, ell només explica el que veu. Però llavors quan ho miren científics, miren problemes de refracció, miren altres històries amb aparells i de més, comencen a trobar explicacions. No vol dir que siguin totes, però jo dic, aplicant la ciència, de moment no hi ha res massa creïble, però també hi ha coses que no s'entenen. Per tant... De coses... Digues, si vols. No, digues tu. Creus que has dit que cap espècie dura molts anys? Sí. Els egipcis eren humans i van fer piràmides alineades amb els astres a uns metres que ara es tardaria no sé quant temps amb tota la maquinària que tenim. Creus que hi ha hagut un tipus, ja no et dic una altra nau espacial que vingués aquí, vinga va, construir... No, un tipus d'intel·ligència, com ara tenim un smartphone nosaltres, que ens sembla revolucionari, en antigues civilitzacions humanes? Estem en el mateix, una cosa és el que un pot creure, una altra cosa és el que d'allò. En principi, no. Vale?
els egipcis no eren gens burros, tenien molts coneixements. Pel que jo sé també, sí que estan alineats, ja no surt la paraula, amb les 3 estrelles del cinturó d'Orion, però també s'ha de veure una cosa, amb 2.000 anys des de que els van fer, les piràmides, el cel s'ha mogut, és a dir, el cel ha canviat una mica. Com és possible que llavors, si llavors estava orientat, ara no n'està? Llavors, la història és que potser en aquell moment les van orientar més o menys, el cel s'ha acabat de moure i ara, mig per casualitat, encaixen o no, o simplement estaven fets una mica ull, estaven allà i jo què sé, i potser ni es fixaven amb el... Una mica sí, la forma s'assembla molt, però clar, nosaltres els homes tenim tendència... És que hi ha una precisió molt exacta, Sí, però llavors, si fa 2.000 anys, si es va fer fa 2.000 anys i tot l'univers, les estrelles més properes es mouen més, les més llunyanes els hi costa més, però en 2.000 anys totes s'han mogut. Llavors, aquesta precisió actual d'ara implica que abans hi havia una falla. També. Ben reflexionat aquí, Llavors aquí hem de veure què està passant. I el tema de carregar tant pes, moure aquells tipus de pedra, si no hi havia ni una puta grua, parlant clar. Sí, però aviam, també s'havien construït catedrals que són molt més complexes, o a nivell de complexitat arquitectònica fer una cúpula esfèrica totalment, com hi ha diguem a Roma i de més en llocs que hi havia. La primera cúpula que es va fer té una complexitat molt superior a la complexitat de fer una piràmide. El que passa que la piràmide el difícil és moure aquells blocs d'aquells quilos. Però bueno, estudiant totes les piràmides d'Egipte es veuen que hi ha piràmides més petites que les feien amb totxos, amb peces més petitones que no pesaven tantes tonelades i que són escalonades. De manera que fan com una primera repisa, llavors en aquella superfície fan una altra repisa, fan una altra i són petitones. De manera que es podrien fer potser en 5 anys tranquil·lament, es podrien fer en 40. És a dir, ells anaven aprenent. I n'hi ha algunes que inclús n'hi ha una que la volien fer ja amb la inclinació normal d'una piràmide normal i els va caure i la van acabar de qualsevol manera. Això et demostra, tots els que van mirant els arqueòlegs, els arquitectes arqueòlegs i demés van dient, aquí es nota l'aprenentatge, el procés d'aprenentatge. Exactament com ho van fer? Es diu que amb rampes, amb politges, tenien molta gent. Amb l'aigua del riu hi ha una teoria. Sí, la teoria de l'aigua del riu és que per arribar, per posar els blocs... Exacte, és que no els arrossegaven pel desert, o sigui, amb vaixells les portaven fins al costat. O sigui, hi ha estudis que s'han fet inclús del subsol. No eren pas tontos, no? No, però és que a més no eren tontos i ells posaven les pedres on els anava bé, i els anava bé al costat del riu. El que passa que fa 2.000 anys el riu no era com ara. Per tant, arribaven amb vaixell al costat. Ara el riu està a 10 quilòmetres d'allà. I hi ha profunditat 2 pams, gairebé. Sí, és totalment diferent. Però llavors arribaven amb vaixell allà, descarregaven la pedra i des d'allà a la piràmide teníem un pas. I de seguida començava la rampa. I què? 3.000, 5.000, 30.000 treballadors. Allà tenien, els escrits posaven primer uns 100.000. Després sembla que han afinat més ara i deu dir que treballaven uns 30.000. Treballaven perquè cobraven. O sigui, no eren esclaus, amb el fuet i vinga. No, treballaven d'allà, però és que era normal. Els faraons donaven el blat, o sigui, el territori del faraó, i el faraó donava el blat, però clar, el blat un cop l'has plantat i de més estàs 4 o 5 mesos que poca cosa has de fer. Bueno, doncs llavors treballeu per aconseguir el blat, i llavors li feien la caseta, la segona residència piramidal, no? Ja està. I aquí fent un incís de, creus que, per exemple, a nivell de teories o inclús de com pensava la gent abans, que tenien menys recursos i potser inclús feien més, creus que són més revolucionaris els invents que s'han fet abans que els que es fan avui en dia? Els invents són, a nivell de revolució, de trencament del que hi ha, són igualment espectaculars en aquella època que en aquesta. El que passa que en aquella època ens sembla que, com que ho hem vist tota la vida, ens sembla que és una tonteria. Però a nivell seu, tenien menys recursos. Sí, vull dir, imagineu-vos inventar la roda. Quan sabeu a les pel·lícules dels indis i es veu que posaven aquells 2 pals i anaven arrossegant amb el d'allò. De cop i volta inventar una roda, allò era un salt espectacular, era com de cop i volta fer un ordinador. Sí, i d'aquí a 100 anys riuran els nostres... Sí, intel·ligència artificial, ja. I la portaran integrada, ja. La portaran integrada. Bueno, això d'integrada, el transhumanisme... Costarà més.
No és que costi més, és que és una mica absurd. Perquè si tu tens un ordinador, o sigui, si tu tens una connexió aquí en el cap, l'has de portar sempre dintre. Estem parlant ja d'una cosa de que volen fer, no? Lo d'integrar xips d'intel·ligència artificial dins el cervell, per ficar en context a l'audiència. Sí. Clar, això, aviam, si ja tens un ordinador i ho pots llegir i ho pots comparar i connectar i de més, per què has de portar una cosa al cap que en cas d'accident, si dones un cop en un lloc, allò se't mou a dintre i pot generar problemes i d'accidents. Sabem que n'hi ha. Al metge i a l'informàtic. No, però és que a més, llavors, si et banyes, no sé què, anar al tanto, s'espatlla, el material s'espatlla, tot s'espatlla, s'ha de tornar a canviar, tornar-t'ho a operar per treure i canviar la peça. Hi ha tantes coses que dius, jo no tinc per què carregar pes, ni per què estar pendent de no em puc donar un cop, perquè encara que estigui, jo que sé, molt ben integrat, hosti, un accident el pots tenir, podria ser que tinguessis més lesió perquè tenies aquella cosa dintre. No? Hi ha una sèrie de coses que si ho tens ho pots utilitzar i si no te n'oblides i fas una altra cosa. Sí, però això és com tot, també. Al final, bueno, jo crec que això, hi ha invents aquests que són molt locura. Tu creus que hi ha algun que, per exemple, el trobar vida a un altre lloc seria un gran invent? Sí, bueno, un dels millors una gran invents. descoberta. Una gran descoberta, vull dir, sí. Sí, seria... Jo penso... Però també una revolució, poder. Sí, jo penso que tard o d'hora la revolució... Sí. D'aquí una porra, amb el que estàs contestant. En quants anys creus que podem descobrir vida fora del planeta? Mira, descobrir vida fora del planeta, si no es descobreix d'aquí 5 o 10 anys, amb allò que us he dit, que s'envien sondes per veure a l'Europa i a l'Encelada, es trigarà molt més. Perquè llavors l'única manera que tenim per descobrir vida és a través de la llum que ens arriba d'un altre planeta i d'analitzar la llum aquesta per poder saber quines substàncies hi ha en aquella atmosfera. Llavors hi ha substàncies que per si mateixes no poden estar allà. Són marcadors biològics en el sentit de que si existeixen al cap de 2 dies desapareixen. Per tant, si els hem descobert, hi ha alguna cosa que en va produint, perquè si no de natural es desfan, es desintegren, no es reabsorbeixen, no passa alguna cosa. Llavors, si són allà, és que hi ha algun ésser viu que els està fent. Però clar, saber quin tipus d'ésser viu, quin tipus de cèl·lula, quin tipus de proteïna tenen, serà impossible, perquè tan lluny, a 2 anys lluny, que és aquí mateix, que és la galàxia més propera que hi ha d'allò. 2 anys lluny, amb la tecnologia actual, estàs 300.000 anys per anar-hi. Boig. És impossible. És a dir, o amb 5 anys, allò d'aquestes 2 satèl·lits que d'allò, ho sabem, o llavors costarà molt més. Clar, això també és interessant perquè hem descobert que la vida extraterrestre es descobreix a través de la llum, després identificar unes bactèries que ho desprèn alguna cosa, perquè la gent potser es pensa que per trobar vida, no? Un telescopi, hi ha un subnormal amb una cervesa i diu, que estoy aquí! No, i és molt més complex, i això ho hem après ara. Sí. Una persona tan científica, tan escèptica? Escèptica vol dir que no tens microbis. Jo espero tenir-ne, perquè molts quilos del meu cos són microbis que no em pertanyen a mi, però que m'ajuden a viure. Ara no em surt. Ara una persona tan firma amb la ciència i de comprovar tot, has viscut algun... Escèptic, vols dir tu. Escèptic. No asèptic, sinó... No AS... sinó ES... No anava tan malament. Sí, no, i ara això. Jo te l'he dit bé, jo t'entenia. O has conegut o has vist algun cas que no puguis explicar o que et faci dubtar, si més no? Algú que dius, tant pot ser, vaig somiar una cosa i el dia següent es va complir. O que hagis estudiat una cosa. O alguna experiència. A vegades llegeixes coses que dius, hosti, si això fos veritat, però clar. Viure-ho. No, jo viure-ho no. Aviam, jo ho he explicat moltes vegades, jo ja us he dit que vol un parapent i he volat molts anys i de més. Jo encara flipo que aquell tros de drap allò voli. Vull dir, més surrealista que això, jo de moment no trobo res. Un drap, penseu que ara faran aquest any una competició, la repeteixen cada 2 anys, que travessen els Alps volant, poden fer uns 300 quilòmetres amb un sol vol, això seria un vol excepcional, però bueno, es podrien arribar a fer pràcticament 300 quilòmetres amb una cosa que plegada i tal posada a l'esquena pesa 5 quilos. Un tros de drap que pesa 5 quilos, l'obres i et permet volar 300 quilòmetres. Això no penseu que és impossible increïble? Sí. Pues i les altres coses a mi em semblen menys increïbles que això, i això passa. I alguna experiència paranormal ja així? Jo no.
Aviam, l'única cosa més paranormal que em passa és que somiu, com tothom. Sí. I que somies coses raríssimes, allò sí que és paranormal, però més enllà d'això. Aquí podríem entrar-hi, no? Que diuen que realment tenen significats, de vegades simbòlics o metafòrics. Què t'ha passat el dia? Si hagués de començar a entrar amb això, no acabaríem. No acabaríem. És a dir, no toquem el tema de la ment i la consciència. Sí, perquè 6 hores més de Però petita. jo tinc un dubte. El pròxim dia. Fes-el. Jo soc molt olles, i inclús em considero, com es diu, ara no sortirà la paraula, quan em penso que estic molt malalt. Aprensiu. Hipocondríac. Hipocondríac, correcte. Vull dir que jo, per exemple, agafo bronquitis i em penso, agafaré una pulmonia i, bueno, total, que el vídeo aquell típic que et surt a tothom o que ho ha llegit o que t'ho han dit, de si tu somies que caus d'un edifici vol dir que t'estarà a punt de morir. Sí. Si t'ha sortit, no? O que et cauen les dents i inseguretats. Sí, alguna cosa així. Diu que els somnis tenen significat. Això realment és cert, i el per què jo puc arribar a somiar de que caic o... Ja hi som. Jo, és el que vosaltres creieu, jo podria creure alguna cosa, fins i tot creure això que m'estàs dient tu, per una cosa d'intentar relacionar situacions, però des del punt de vista científic, si res està comprovat, s'ha de negar. Això no vol dir que tot el que ens passa ho recollim a dintre el cervell. Com que ho recollim a dintre el cervell una opció que té, la més fantàstica i quasi l'única, és buscar patrons i veure relacions entre coses. Llavors, clar, és molt fàcil que dintre el teu cap es relacioni qualsevol bestiesa. Sí. Llavors potser hi ha vegades que nosaltres el que captem conscientment, la consciència, que això podríem parlar també un altre dia, és molt limitada. Però en canvi nosaltres captem moltes coses que no en som conscients, no en el sentit d'ànima, sinó simplement mirant pel carrer, passen coses i jo soc conscient de 2 o 3 coses, però el cervell potser ha captat altres colors i altres coses que a mi m'han passat desapercebuts. Exposició selectiva. Sí, bueno, jo centro l'atenció en un lloc, però me n'arriba més informació. Llavors aquella informació es guarda en el cervell i potser somiant de cop i volta la veig. I potser és una cosa que passo per un lloc que hi ha unes obres que no sé què, que jo no n'he sigut conscient en aquell moment, i aquelles obres, no sé què, doncs com que hi ha obres allà, doncs un dia passa un accident i dius, goita, jo ho he somiat això. Bueno, no n'eres conscient, però ho havies viscut, només que no n'eres conscient, el cervell llavors ho relaciona per 1000 històries mentre dorms, i llavors dius, goita, veus una premonició. Bueno, aviam, ha sigut simplement unir unes coses que ha fet el cervell en un espai d'una cosa nova que no havies pres atenció però que l'havies rebuda realment, i d'aquí sap un miracle. De fet, està tot justificat. Sí, això dels somnis, jo somiu cada cosa sense sentit. Avui he somiat, i us ho pot dir el meu amic, el Capde, que li he explicat, que el meu pare li ficava cocaïna a la sopa a la meva iaia. Perquè s'adormís i pogués fer la seva. I no té cap mena de sentit. Ni hi ha cocaïna allà a la casa, ni res, però són coses que... I ara faré una pregunta... Però goita, la cocaïna saps què és, el teu pare saps qui és, la casa saps què és, la teva àvia, llavors pots barrejar coses com sigui. Llavors el dia que, si mai expliquem lo de la ment i la consciència, s'entén millor, però... Ho deixem pel segon podcast. Una pregunta que us sorprendrà, perquè he vist que anem bé de temps. Vale. Sí? Els colors existeixen? Els colors són paraules que nosaltres posem a una sensació que tenim i li diem aquella cosa. Clar, la sensació aquesta és com el nostre sistema nerviós li arriba als ulls unes ones electromagnètiques, l'ull s'activa, no? I aquesta activació genera unes corrents elèctriques, uns impulsos que arriben al cervell, i aquella sensació que reconeixem perquè l'hem viscut moltes vegades li diem el color vermell. El color existeix? No, existeix la paraula. El color vermell no existeix. Què és el color? Per què veiem això de color marró? Perquè tenim unes cèl·lules... Sí, ara. Perquè una persona, el Santa, diu que el seu color preferit és el marró i jo el trobo horrible. Pot ser que ell vegi una cosa totalment diferent? Aviam. En principi, com que no sabem com funciona el cervell a dintre nostre, no podríem saber-ho això, però si tota l'estructura mental i tota l'estructura de com estan construïdes les cèl·lules és similar a la vostra de la meva, o inclús un és pare i l'altre és fill i per tant genèticament és molt semblant, és de suposar que són molt similars les cèl·lules. Per tant, a nivell de funcionament cel·lular, a nivell de com rep l'ull, com s'activa l'ull,
com transmet i com arriba al cervell, tot això és igual. Ara bé, un cop arriba tot en el cervell aquesta informació, que t'agradi el color marró o que no t'agradi és degut a experiències. Llavors, que tu quan eres petit una cosa de color marró et va fer por i aquell color marró sempre més t'ha quedat allà com una cosa que no l'acabes de veure clara. Llavors, a tu t'agrada el color marró i a ell no. Però això depèn de totes les experiències que has tingut al llarg de la teva vida que fan que sigui coherent una cosa amb l'altra. Però, si miréssim simplement quin tipus d'estímul, inclús el lloc del cervell on va, i de més, seríem molt similars, perquè som pare i fill. Sí. Vale? Però això no vol dir que quan... És a dir, dos ordinadors fets així i tal serien iguals, però dues persones fetes així no. Perquè depèn de l'experiència i de com ho hagi viscut, de si tenia mal de panxa aquell dia, de si li feia no sé què, de si hi havia la veu de la mare i relaciona aquell color amb la veu de la mare i diu ai que bé, i llavors el color tot li sembla bé, si un altre dia un li fa mal al peu i no sé què, doncs aquell color, en el cas amb l'olla, no m'agrada perquè avui no tinc ganes de que m'agradi, i ja està. I ja tota la vida ja vas per mons diferents. Atlàntida. Què és la... Comencem per la Terra Hi ha un plana. vaixell que es diu Atlàntida, però no deu ser això, no? No. Perquè l'Atlàntida és... Existeix l'Atlàntida? Aviam, ja hi som. L'Atlàntida existeix en un llibre escrit pel Plató i per altres autors. Per tant, existeix com una cosa escrita en algun lloc i que era una ciutat i que tenia aquest nom. Per tant, així existeix. Pot ser inventat, pot ser real, s'hauria de veure. Llavors, hi ha moltes ciutats que s'han destruït i han desaparegut perquè ja no se sap on són. Hi ha ciutats que s'han descobert i pensaven que mai es descobririen. Per tant, és allò que diem. De moment, la ciència té 3 o 4 o 5 opcions, o 10, és igual. S'han d'acabar d'afinar per veure si allò. I pot ser que no sigui cap o pot ser que sigui una d'elles. I parlant de fons marí, el Triangle de les Bermudes... És un invent Saps què és, Santa? El Triangle de les Bermudes? Sí, clar, que sé què és. No ho saps. Clar que sí. Explica-ho. Clar que sé què és. És allò que està al mig de l'oceà Atlàntic Sí? i pues, que no sé, o sigui, ningú sap què passa ben bé, que es perden les coses. Molt bé. Pensa que soc tonto o què? Hi ha una cosa de fet... Una mica. Hi ha una cosa de fet que... Hi ha una cosa de fet que és un lloc on, demostrat científicament, i jo ho he corroborat, que es perden més coses que el Triangle de les Verdures, de les Bermudes. L'habitació del Jan? No, aquell lloc tan mal parit al seient del cotxe, allà sí que hi ha coses de Fact. Un facto. Sí. Per què diuen que es perden tantes coses? Per què diuen que els avions... Sí. No, aviam, és una falsetat absoluta. Va començar als anys 50 amb una novel·la que us hauria de buscar la persona que la va fer, però és un autor nord-americà que va escriure bàsicament una novel·la d'això, de ficció, sobre coses que es perdien, sobre llocs que no anaven les brújoles, sobre tot allò, i ho va ubicar en el Triangle de les Bermudes. Ell anava de vacances allà a prop, no sé què, i ho va ubicar allà. I llavors de cop i volta allò va agafar... És com allò de l'Orson Welles, que va fer un programa de ràdio que era la Guerra dels Mons, que representava que eren uns extraterrestres que ens invadien i de més. La gent s'ho va començar a creure i llavors per la ràdio cada dia ho comentaven i s'ho van començar a creure i al final la gent se suïcidava de por. O sigui, Histèria col·lectiva. Sí, pensant això és veritat, això no sé què, ens estan invadint, he vist coses rares. Quan a una persona li té en el cap la idea de que una cosa serà d'aquella manera, és. No sé si ho heu vist alguna vegada, us deu haver arribat en el mòbil, que hi ha un soroll, un so, i dius, si tu penses que diu girafa, Sí. escolta girafa, i en canvi si penses que diu una altra cosa... Correcte. Aquell so és un so que no és ni girafa ni l'altre, ni qualsevol altra paraula que es lligui. No? Llavors, el que passa és que és un so neutre. Llavors, quan tu llegeixes, condiciones el teu cervell que escolti allò que has llegit, i llavors escoltes allò que has llegit, perquè és el que tens al cap i el que és l'expectativa del cervell de què veurà allò. Llavors tu escoltes allò. Si després aquell mateix so dius, però ara vull sentir truita, és igual, qualsevol altra cosa que d'allò, sents l'altra paraula. I és perquè simplement has llegit abans. Si no llegissis res i te'l donessin de cop i volta sense d'allò, podria ser que com que el cervell busca els patrons aquells que us deia, podria ser que diu tal,
Però clar, el del costat trobarà una altra cosa. Si tu et sembla més aquells sons, perquè des de la teva infància aquells sons per tu signifiquen no sé què, pam. Això també té a veure amb les psicofonies. La gent que diu que escolta, que va a una casa i sent mamà, estoy aquí. Sí. Calla, que això tinc por jo no... Ui, doncs ell te la treu de Però aquestes il·lusions són il·lusions òptiques, il·lusions sonores, recordeu aquell vestit que va sortir que era blau, negre, també ho he vist, amb o unes groc, sabates, o unes groc, sabates no ho he d'allò, vist, bueno, és igual. És el mateix, si tu vius en un lloc o estàs a la teva feina en un lloc que tens molt blau, veuràs el vestit groc per oposició, per contrast, perquè està saturat el teu cervell de veure aquell color blau. Si és al revés, que tens una habitació groga o tens una allò, el veuràs blau. Vale. Ja em resol un altre... Llavors el cervell construeix les coses. Ara quan una tia et digui què és això, blau? Una tia no, perdó, la teva parella. Digui, què és això? Blau o groc? Diu, això és perquè a la teva feina veus molt bé. Totalment. Quedes com un rei, saps? Deixa el groc. Aviam, us he posat un exemple perquè el pugueu sí, entendre, sí. Vull dir, jo explico No. coses molt perquè es puguin entendre. I millor que ho expliquis així, I un científic Sí. potser dirà, home, que aquí t'has passat una mica de frenada, però és perquè entengueu com funciona el cervell. I aquí, tornant al tema del triangle de les Bermudes que parlàvem abans, o sigui, focalitzant una miqueta a l'oceà en general, que diuen que s'ha estudiat un 30%, no, més o menys, de l'oceà, creus que a partir d'aquí hi ha noves espècies o nous descobriments que s'hagin... Segur. I per què la NASA el va deixar d'estudiar? La NASA abans estudiava l'espai i el mar. No sé quin any la NASA És que va dir al mar no. Va descobrir alguna cosa que no interessa? Sí, és veritat, això, el mar és... Aviam, el problema del mar és que, per exemple, hi ha gent que diu anar a la Lluna, no és veritat que s'hi va anar perquè hi anava amb una cosa que era com de paper de plata, o sigui, l'embolcall del... De l'entrepà. No de l'entrepà, l'embolcall de l'aparell que al final va tocar terra a la Lluna, va tocar Lluna, diguem. Les parets eren flexibles, eren com paper d'alumini. La gent diu, això és impossible, com aniran allà? Sí, però si és molt fàcil anar a la Lluna. No hi ha aire, no hi ha corrents, no hi ha obstacles, no hi ha res. O sigui, l'únic que hi ha és una mica de radiació, que gaire més de 3 o 4 dies pots tenir problemes, però en principi no hi ha res. Però és que si vas al fons del mar, hi ha corrents marítimes, hi ha animals, hi ha precipicis que poden caure roques. La pressió de l'aigua és absolutament brutal. Cada 10 metres augmenta el doble la pressió. O sigui, la pressió que aguantem aquí d'aire, a 10 metres és el doble. A 20 metres és 3 vegades més. A 4, o sigui, imagina't vosaltres la quantitat de pressió que hi ha a 1.000 metres. És tan complicat que no val la pena de fer-ho. Però creus que hi pot haver-hi una nova espècie desconeguda per l'ésser humà allà sota? Aviam. Hi ha peixos molt lletjos allà, que m'han sortit... Jo, per exemple, soc molt fan de... Bueno, m'agraden molt les peles de taurons. I, per exemple, mi també, t'ho juro, Jo no m'encanten, puc guanyar al mar des que vaig veure... Megalodon. Jo també. Des de Hi ha que un megalodon? Des de que vaig estudiar els peixos a segon de primària no em banyo ni rius ni mars. No, jo t'ho juro que... Per ser en ciència, Aviam. per ser científics, perquè un animal tan gros o per una espècie immensament grossa visqui en un lloc, necessita molt aliment. Vale? Aquest aliment ha d'arribar baix. No, al fons del mar, a les profunditats més baixes de tot, no hi ha ni sol, ni energia, per tant, ni aliment, o sigui, ni capacitat per poder menjar. Si us en recordeu, en la pel·lícula Megalodon representa que tenen una capa Sí, correcte. i per sota d'allò hi ha molt aliment. Hi ha molts... foscor. Bueno, que no hi ha res com el que és... Sí, però Sí, a més perquè- hi ha molts animals, hi ha molt d'allò que pot viure el Megalodon. Perquè diuen que és Però tot si- el que cau, totes les restes que cau... Però és que tot el que resta que va caient, hi ha tants peixos en el mar que s'ho van menjant. Quan arriben a baix arriben les engrunes. I si arriben les molt engrunes poca dels peixos que arriben, les engrunes de les engrunes... Però és que a més, els peixos... I sense sol no pot viure un animal? O... No, sí que pot viure. Però també hi ha... Amb l'escalfor dels volcans, de les... Sí, però llavors hi pot haver. Sí, és que han trobat vida a molta profunditat que forma part d'excrescències que fan els volcans, que l'escalfor que ella ha generat, que hi haguin crancs, que hi haguin esponges, que hi haguin tot d'éssers vius, peixos fins i tot, que estan en una zona que no els pertocaria. Però estan allà, i no hi veuen, però estan allà perquè hi ha l'escalfor de que no ha de ser del sol, ha de ser del d'allò. Però és que quan un animal es mor i va baixant, el seu cos es podreix. El podreix produeix gasos. Al cap d'una estona aquell animal puja, no baixa. Puja degut als gasos fins que explota, o sigui, rebenta la superfície, el que sigui, però a dalt hi ha taurons, hi ha dofins, els dofins no mengen... Balenes o el que sigui que s'ho mengen els altres animals i el que cau són engrunes. No cau una balena sencera, és molt difícil perquè comença a caure
però després torna a pujar degut a la flotabilitat dels gasos de la putrefacció de allò. molt. I quan Els està a Nadal guionistes de Megalodon... se'l mengen els altres animals, el que cauen són 4 engrunes. Com pot haver un megalodon de 200 tonelades? Ja està, titular, els infonsem aquí el És que taquillazo, Sí. No mireu Megalodon, des del que punt és de vista mentida. científic, estic dient, Sí, sí, si sí, s'ho no, no, penses. però- Sí, sí. I Hòstia. és que ara m'he quedat en blanc, Vamos, cop. vamos. L'altre dia cop, m'ha ara passat m'ha tocat a a mi. mi. L'altre dia m'ha passat a mi i se'n van enriure. no. Vols que t'ajudi, aviam? Jo, un moment, jo li volia fer una pregunta que Sí, no estem amb aquest tema, però voldria saber què en penso, perquè hem parlat molt de creences i això. Ets religiós? No. I superficial? En el Què, sentit... què vols dir, En superficial? el sentit de les dones. Ai, no superficial. No, és que superficial. Allò de... Espera, com es diu? Com es diu? Allò de que... Com es diu? Espera't, que jo, per exemple, em fa cosa passar per sota una escala. Ah, sí, sí. Si ho he dit, no? No, no és superficial. No, És que superficial sóc no. Què diu, Joel? supersticiós. Ah! Sí, supersticiós. Supersticiós, Això, vols dir. què dic jo? Bueno, super, Dislèxia, comença pel dislèxia. mateix, supersticiós, Superficial. Dislèxia. Bueno, jo ja volia dir què dir, però... supersticiós. No. Tira, això avui. Supersticiós no. Que passa que hi ha coses que em fan por. Volant Però- en parapent he passat molts moments de por i no sóc Però vull dir- supersticiós. Sí, he passat por directament. Superstició en el sentit de que si fas això tindrà una conseqüència, això no. No, bueno. Lo típic Bueno, que vull els dir, futbolistes si és- entren amb el peu dret al camp. Sí, per Ah, exemple. no. O el de passar sota les obres, allò, una... Home, sota les obres sí, però perquè em pot caure un totxo al cap, però no per Clar, superstició però- que vale, d'allò. vale. Si veig d'allò que està així, doncs no hi passaré, Vale, però vale. no perquè sigui supersticiós, sinó perquè estic veient el totxo que està a punt de La caure. vestida que s'està movent tota. Sí. Vale. No Però creu- si veig que tot és rígid i està bé i tal, sí que passo. No? Vale. No creu... I un gat negre que em passi per davant, em creu i per Això davant. també és normal, no? Vale. Vale, pues res. Llavors, No me'ls trenca perquè em va bé, perquè llavors jo sí que a vegades em passen i dic, No, uau, sí. uau, per si un cas, però no. Anem a seccions o què? però l'última... Tu pots creure el que vulguis, per això. Quina hora és? Anem bé. No, però bueno, com que parles a nivell científic, no, també, llavors, per tant, és com que el que hem dit, Ha no, d'estar- ciència és que hi ha prova. La ciència és que hi ha, exacte, No? Vull hi ha dir- una verificació Correcte. de que això és d'aquesta manera i el que no estigui verificat no vol dir que no sigui, però en principi i amb tot el que ha avançat la ciència ja comença a ser rebuscat per trobar una cosa que no vagi, perquè a mi em dius, hòstia, és que fa 200 anys els que començaven a pensar i tal, o els filòsofs quan van començar a intentar raonar i tal, allà patinaven molt, però ara ja comença a ser difícil d'equivocar-se amb coses tan evidents com la realitat. Una altra cosa és física quàntica, forats negres, el Big Bang i històries d'aquestes, allà, estem com van començar a l'època grega, que no, tot els hi semblava, no sabien si era real o eren els déus o què passava, no? Ja. I quan et mors, la teva ànima i la teva consciència se'n va amb el teu cos? No existeix, aviam, això s'ha d'explicar, però no tinc temps. Com que no tinc temps, no existeix l'ànima ni la consciència. Són paraules que nosaltres anomenem sensacions que tenim. De manera que quan ens morim, ja està. Bona introducció, Però el següent, perquè vindrà part 2 hi haurà segur, de consciència. Jo em quedava 3 hores més aquí. No, jo també, se m'ha passat, de veritat que, o sigui, en portem 3, però se m'ha passat superràpid. Jo us vaig avisar, dic, o sigui, feu preguntes que... Vols dir les teves seccions o les teves preguntes o exemples? Anem a seccions, Jo en tinc, Jo faig la meva Val, o... fes la teva, va. Dale. Faig la meva? Sí, dale. Vale. Com hem comentat, et faré la meva secció, que ara em toca a mi, i aquí barrejo 15 teories, no en farem menys, farem unes 7-8, i simplement has de dir si és real o és fake, si és fictícia, fictícia, que és falsa, i si vols dir per què, o simplement és real, fake, i ens Si quedem dic el aquí. per què, igual no acabem, però bueno. Vale. Sí, I no ens vosaltres- queda- Si és un ens- per què és un 30 segons, ràpid. Vale. Pam, pam, pam. Vosaltres... Ens queden 20 minuts, Voleu vull dir, fer-ne que una encara cada podem un? Com que hi ha 1, 2, 3? Fes, que has parlat poc, que t'han deixat atontat. I a més, sí, segurament m'he equivocat en paraules que havia de dir, saps? Vull Però dir, està a guapo, més, està m'ha de guapo. ser sempre super... Va, és igual. La primera, hi ha una piràmide més antiga que les d'Egipte a Bòsnia? Ho saps? Doncs no ho sé, Ho saps, aquesta? no ho sé. Hòstia. És perquè és fals. Doncs segurament. És perquè és fals. Però com a científic no puc dir una cosa que no sàpiga. No, puc dir sí o no amb una cosa són que no fets, sàpiga. vull dir, són fets com a així. Ara el que tu creguis a partir dels teus coneixements. Correcte. Exacte. La Lluna s'està allunyant de la Terra a uns 3,8 centímetres cada Sí. any. Ja me l'ha après abans que acabés. Mm. Ha dit que sí. L'antic poble És veritat, d'Ogon... això? Sí, no? Sí, és real. Hombre. O sigui, tinc la resposta. Vols que t'ho expliqui per què? Bueno, Abans si vols- estava molt més a prop.
I per què? Perquè jo hi ho vaig veure. Ah, vale. No. Hi ha maneres, perquè la Lluna... Agafava el regle. La Lluna és una... O sigui, hi havia... quan es va començar a crear els planetes i demés, hi havia la Terra i un altre planeta, que ara no recordo el nom, com Mart, del tamany de Mart, que va picar contra... van xocar. El topar es van rebentar, diguem, es van mig desfer, i després es van tornar a reorganitzar. Un va ser la Terra i l'altre va ser la Lluna. Sí. Per tant, de dos planetes que per coses de l'òrbita que tenien van topar, al final van acabar enganxats en una òrbita, però perquè la Lluna, que era una part de la Terra i del planeta aquest, diguem que es va trencar, va quedar dintre de l'òrbita de la Terra, i per tant al principi estava molt a prop, de fet havien topat, i després de mica en mica s'ha anat apartant, i ara s'està movent a 3 centímetres cada any. Molt bé. Vale. En queden 5. L'antic poble d'Ogon ja coneixia l'estrella invisible Sirius B fa milers d'anys. Podria ser veritat, però com que no ho sé, dic que no. Hi ha debat i és falsa. O sigui, hi ha un debat aquí dintre. Ja ho sé, perquè em sona alguna cosa. I és falsa. No, de moment pleno, 3 a 3. Vale. Les abelles poden reconèixer cares humanes. Doncs no ho sé, però no m'estranyaria que fos veritat. Correcte, veritat. De moment, pleno. Per què? Les abelles tenen la capacitat de, quan troben un lloc que hi ha flors molt bones, o sigui, aliment, se'n van a la colmena, és que no em sortia el nom en català, el rusc, exacte, gràcies. Se'n van al rusc i senyalen amb unes danses que fan, amb uns moviments, senyalen a tota la resta de la colònia en quina direcció i a quina llunyania està el d'allò. És a dir, són capaços d'alguna manera veure coses, reconèixer què és i informar els altres, diguem-ho d'una manera així. Si són capaços de fer això, són capaços de reconèixer quin tipus de flor és, potser no són capaces de dir-los mentre estan fent aquesta dansa és una rosa o és un no sé què, no, això no tant, però són capaços, si per tant són capaços de reconèixer diferents tipus de roses, quines són més bones i no, poden reconèixer una cara, a part que veuen més colors que els que veuen nosaltres, la seva visió és diferent. Per tant, si són capaços de fer això, són capaços, teòricament, de poder reconèixer la cara. El Jan, que abans m'ha preguntat que volia tenir una abella de mascota, doncs mira, la podrà tenir. Sí, el que passa que una abella sola se'n morirà de seguida perquè necessiten ser socials. Hòstia. Com el Jan. Quina decepció. Es moren de soledat. Moriria de soledat, necessita haver-hi... Bueno, comprem un rusc d'abelles. Vale, falten 3. Això estaria molt bé. En falten 3. A més, és necessari per la vida. Sí o no? Això és O la veritat. mel. La mel, jo m'encanta. No, però ja no això, pol·linitzen a molts... Tots els animals que pol·linitzen a les plantes fan que després puguem menjar. Perquè si no està la planta pol·linitzada no genera llavors. I per tant, visca les abelles i visca tots els animals pol·linitzats. Gràcies. Els insectes. Visca les abelles! I les papallones i tots aquests animals. Vale. I els ocells. Aquí, següent. Hi ha hagut pluges de peixos en un poble d'Honduras cada any durant dècades. No sé si cada any durant dècades, però que hi ha pluges de peixos, sí. Per què? Real. Ho sabíeu? Toca't els ous. Home, no sabíeu? Però, no hi he pensat. Ho sabíeu o no? Jo sí, m'ha sortit I tu? Toma, màquina. màquina. Jo sí que ho sabia, això. Pluja de peixos, això és veritat, m'ha sortit del TikTok. Una ciutat, pensar que era... Mira, una No és mentida, no? no. Lloro? Pot ser. Una tromba d'aigua, una trompa, en diuen una trompa, em sembla en català. Una trompa d'aigua és com en diuen? Remolí. Remolí, sí, allò d'aquells. Bueno, si passen pels Estats Units i arrenquen les cases, i arrenquen els arbres, i arrenquen tot, imagina't, això també passa al mar. I quan passen al mar, si hi ha un d'allò de peixos, se'ls emporta i llavors els deixen allà on sigui, com aquests que passen per als Estats Units s'emporten trossos de casa i després els deixen anar, vés a saber on, que també plouen trossos de cotxe i plouen trossos de bon coses. descobrir. O sigui, hem après el de les putes pluges de peixos, que és una cosa tan senzilla com un tornado a l'aigua. Molt èpic, molt èpic. Següent. La Gran Piràmide d'Egipte té exactament el mateix número de blocs que dies que té un any. No, la Gran Piràmide d'Egipte, hòstia, en té molts més. Vale. No, és que és veritat. Hòstia, és que era només falsa. 300 blocs, això no faria ni la base. Era falsa. Aquí posa, és curiós, però vull dir que no és veritat. Són 365 dies i una piràmide té milers de blocs. No, i tant. L'última. Els astronautes d'Apolo 17 van sentir música misteriosa mentre orbitaven a la Lluna. He sentit alguna cosa d'això, però vés a saber, des de que ho podien somiar fins a que poden ser... Sí. Total, que l'ha clavat, perquè és cert que és real,
però que no han acabat d'assegurar que sigui certa. Bueno, aquesta ha sigut la meva secció, espero que us hagi agradat. Molt bé, Molt bé, Era molt com bé. teories de fets, que poguessis dir jo, algunes No, inventades. està molt bé, hem pogut allargar Debatre encara una més mica, ara, sí. exacte. Bé, no? Bueno. Vaig les meves Sí, dale. ràpides. Sí, fot-li. Jo tinc 3 dubtes. Ai. L'Antàrtida, no l'Atlàntida, l'Antàrtida, el del gel, pels terraplanistes, és el límit de la Terra Sí. i defensen doncs, que allò és el límit, que només que no hi pot anar ningú i que allò no passa ni Déu. I curiosament agafen com a defensa doncs, que hi ha un tractat de tots els països del món que es barallen hasta per 1 mil·límetre de terra, de no sé què, doncs, curiosament hi ha un tractat, que això és real, que allò no és de ningú. Per què ningú vol allò? Aquí hi ha dues coses. No, tothom ho vol. Però precisament perquè tothom ho vol, allò pot generar una guerra. Com que pot generar una guerra, Però una més? millor, bueno, ja. Però els països més implicats també són els més rics, els més potents, alguns dels més rics i els més potents, no tots, i per tant generaria un problema. A part, l'Antàrtida és a la part sud, de manera que els més potents estan molt lluny. Llavors generar una guerra des de tan lluny és un problema. Vull dir, tant Napoleó com el Hitler no van poder conquerir Rússia perquè els russos anaven retirant. Cada vegada estàs més lluny del teu menjar, de la teva gasolina, del teu d'allò, cada vegada estàs més d'allò, al mig de l'hivern que cada vegada tens més fred, i quan ja estàs dèbil llavors t'ataquen. És a dir, estar lluny d'un lloc que vols conquerir no és una bona història. Els russos estan allà a la guerra d'Ucraïna, ara estan al costat. Si fos gaire més lluny ja tindríem problemes. Això ha passat amb el Vietnam, ha passat amb tot, per tant... Però hi ha una altra història sobre això que vols d'allò que s'ha de plantejar. Per què posen com a eix o punt central el pol nord i per tant el pol sud que era repartit i obert? Si féssim això diferent i agaféssim un punt de l'Índic, de les illes de l'Índic, resulta que Argentina seria al voltant. I podríem imaginar que tens una barrera allà que no hi pots anar. I tu, allà amb els argentins diuen aquí no hi ha cap barrera ni hi ha res. Llavors el problema és per què agafes el pol nord i no agafes un altre punt? Això s'ho han fet venir bé. Bueno, Llavors, un altre també tirant cap a la Terra és plana. Si la Terra es mou a 476 km per hora, no? Per què un avió simplement no s'enlaira, es queda quieta i espera arribar al seu destí? aviam. Ara deu haver pensat que tonto. No, però és una cosa que jo dic. Sí. Pels terraplanistes és... I tu vas d'aquí, d'aquí, allà, pam, i ja està. I els pilots d'avió inclús, el seu mapa és d'una terra plana. No van amb el mapa amb una terra rodona. Aviam, aquí hi ha bastant a explicar. Comencem per lo de l'avió perquè no es queda quieta. Vale. En principi, un avió, si el deixessis quiet aquí, degut a l'atracció de o sigui, l'avió es quedaria, la Terra marxaria i sortiria del planeta, la qual cosa no pot ser perquè la Terra la treu. De manera que realment quedar-te quiet i la Terra marxa i tot allò no funciona. Diuen que gira a 400. Sí, aviam. La Terra gira, però la massa d'aire tot també gira i tot està molt d'allò. Però l'avió, si tu estàs en una terra que gira i tu vas a 300 per hora, quan tu puges i quedes, encara que et quedis quiet, segueixes anant a 300 per hora, perquè aquests 300 ja els tens de quilòmetres per hora. Per tant, estar-te quiet vol dir avançar 300 per hora, que eren els 300 que tenies abans. És com que tu estàs a dintre d'un cotxe, no? Tu estàs parat, el cotxe va a 20 per hora, i tu et sembla que estàs parat, però estàs anant a 20. Si baixessis del cotxe et fotries una hòstia flipant, perquè vas a 20. Seria com, en tot cas, sortir del sistema solar i quedar-te quiet a un punt, el sistema, fiu. Exacte. Mentre estiguis dins l'atmosfera és com si estàs dins el cotxe. No, però hauries d'estar fora de la influència del planeta, gravitatòria. Vale, que és més enllà del que és la capa de la gravetat. O sigui, la influència gravitatòria, imagina't, va fins a la Lluna. La influència gravitatòria significaria el cotxe. Sí. Perquè la gent ho entengui. Sí. I llavors la Lluna encara està dintre de la influència gravitatòria i està molt lluny. Vale. I la Lluna no se'n va perquè està sota la influència de la Terra. I imagineu-vos la Terra respecte al Sol, o Neptú respecte al Sol, està a milions i milions i milions de quilòmetres. La gravetat és molt fluixa, però afecta molt lluny, per dir-ho així. Sí. Jo m'ha esclatat el cap. Per tant, no... Heavy. L'última... No estàs parat. Això seria una fal·làcia dir que l'avió pot estar parat. No, l'avió està anant a 300 i pico com estava. I una altra pregunta, ja que has de respondre tu.
ets una persona molt que relativitzes molt les coses i això et fa perdre por en moltes coses que l'altra gent té por per coses molt estúpides. I això ja t'ho dic jo, que ets així. Ah, vale. Aquesta és la pregunta. Què li diries a una persona pues, com el Santa, Sempre com rebo. jo de més petit, una persona que viu constantment patint de que si vindrà una malaltia, de que si hi ha un accident amb cotxe, de que si no sé què li diries? Ara diré una cosa que està políticament incorrecta, per tant, si cas... No, pots dir el que vulguis. Tanqueu el... No? Aviam, imaginativament és molt correcte que la gent tingui imaginació i que no imaginació, que tingui expectatives i esperances. Per exemple, quan els nens són petits i fan el caga-tió, que això és el tió que menja i surten els regals i tal, això és màgia. I tothom, que agradable és que els nens pensin en la màgia i tinguin aquest esperit i tinguin allò. Sí, però a la llarga aquest esperit fa creure en qualsevol cosa. I aquest creure en qualsevol cosa genera pors, perquè qualsevol cosa és possible. I a l'hora de ser, és a dir, a un adult li és agradable tenir aquesta sensació i poder imaginar i somiar i tot això, però té una part negativa això, que és que si no ho pots i no ho saps controlar, perquè els nens no ho saben fer, i això moltes vegades s'arrossega de gran, tens unes pors que vas arrossegant que ja ni et creus l'explicació científica. Estàs amb la màgia tot el dia. I això és un problema. Espectacular. Uau. Jo m'he quedat Espectacular. amb el que... Molt heavy. Totalment cert. Mira que m'agradava el caga-tio, però és que Li hem no amagat dic- el guiu, el del caga-tió, sí, però va ser dels primers en saber-ho, eh? Sí, no és tonto, és que els nens no són tontos. No estaves molt a favor? Jo no, jo perquè, diguem, a casa es feia i era la il·lusió dels avis, la il·lusió, però a mi no em veies mai allà. No, és veritat, és veritat. Sí. No cantaves, ni pinyons ni torrons. No, aviam, socialment, Esperem jo que entenc... el que ha dit, la broma el que ha dit, però esperem que ho haguem entès. Sí. Però si m'ha semblat una contestació Jo m'ho tornaré a veure perquè no... Jo també. Molt heavy. No m'ha quedat, vull dir... Jo per acabar, Si heu de tornar enrere, tireu enrere. a part de les preguntes que ara venen de la Va, casa... tio, què més vols dir? Un moment, Està a part de ficant les perquè preguntes, passem de l'hora, ja. a part de les preguntes que venen de la casa, Anem bé. per què no ens fa una pregunta del que ha estudiat, del que sap i de tot, i que ens digui 3 respostes i nosaltres diem alhora la resposta A, B, C. Hòstia, és que jo he de pensar una mica, jo No, però aviam. jo soc molt ruc, no soc tan àgil. No soc dels burros, jo no soc tan àgil. Bueno, no sé, és que el meu cap ha semblat increïble aquesta No. això, saps? Però, Com penses? Un Bueno, consell em de dius vida tonto. per... Un consell. No. Una La que ha frase. dit bé, la que ha dit el Santi ja està bé. deixa col·laborar el Jan, que no parla gaire. Vale. Que jo he de fer la pregunta La aquesta? pregunta aquesta amb 3 respostes. Del que vulguis. D'algun tema així dels que hem tocat. Hosti, I tu saps que una resposta és la correcta. però ara bote pronto, jo ja us he dit que soc molt ruc, per d'allò... Sobre qualsevol tema, vull dir, igualment dius les respostes, 3 respostes a vegades. Imagina. Aviam, Uf, ja la té, en un... Estem preparats? En el planeta Terra, sí? Jo vull anar d'un punt a un altre, amb avió. Vaig en línia recta? Vaig en línia... O sigui, els avions què fan? Van en línia recta? Vale? Van en línia... No s'hi val dir línia recta, en plan de que fan la volta per passar pel mar per menys seguretat. No. El que vull dir jo és, tu tens la bola del món aquí, sí? Vale. I vas en línia recta i jo, apartant-me d'allò del món, la trajectòria és així, la trajectòria és així, Vale? o la trajectòria és qualsevol altra cosa, o va per baix, és igual, qualsevol altra cosa que us pugueu investigar. Vale. O donen la volta, espera't, o va recte per aquí, o dona la volta per l'altra banda, o passa per dalt. Ho diem alhora, no? 1, 2, 3, tal com ho ha dit. Recte, o diem recte, curva i per per sobre? darrere, o fa una curva. Digues tu. La que No, alhora, tu creus. alhora. Alhora. 3, 2, 1, recte. Curva. Recte. No, curva. No va, dale directe, primer impuls. Perquè em fa cas a mi, perquè soc No, intel·ligent. curva. M'ha mirat a mi i ha canviat. No val, doncs. No, us explico. Sí. Aviam, en una esfera, si l'esfera és, diguem, rodona, si tu vols anar d'aquest punt a aquest punt, sí, per anar recte hauries de travessar per dintre per anar realment recte. El que fas és donar la volta. Clar. Llavors, Santa sempre la passa curva, per la dintre. distància més curta no és la línia recta, que seria fer això, mirat des de fora seria anar així, sinó que és la de geodèsica, que en diuen que és fer un tall, diguem, obliqu, que va d'un punt a l'altre, però que realment mirat
mirat des de fora, Agafa. dona la curva. Si vosaltres aneu als Estats Units amb avió, veureu que passa pels països nòrdics, veureu tot nevat i tot allò, sortireu d'aquí a l'estiu, arribareu allà a l'estiu, ho veureu per la finestra, si és de dia, no veureu una merda. que passeu pels països nòrdics, ho veieu tot blanc, ho veieu tot d'allò, diu, hosti, estem passant pel cercle polar àrtic, però per això, què estem fent? Uau. I és que és la més curta, perquè és fer la curva així, és més curt que donar la volta així. I donar la volta per darrere, que és més llarg. L'ha d'encertar. És que que intel·ligent que sou, tio. No sé per què, com ha explicat moltes coses, m'he dubtat i dic recte. Vale. Les preguntes de la casa per acabar. Sí, moment de la casa, vale? Ara, La Jan, fot-li. preguntes a casa. Tenim una pregunta que li preguntem tot al convidat i llavors et direm una que va fer l'últim convidat i l'altra que la faràs tu. És una pregunta que faràs tu, vale? Som molt ruc jo per fer preguntes, és que no ho veieu. No, però la que has fet ara, és bona. Molt bona. Aquesta pot ser una Molt bona. pregunta de la vida. Sí, I jo que tu sí. no l'has de contestar, La que tu la que vulguis. fas tu serà pel següent. Sí, Qui li vale? El Marià Casals, l'últim convidat, és un influencer. Bueno, no, fem primer la pregunta Sí, de la casa. Va, perdó, no he dit res. Deixa-li, Jan. El Jan Pregunta sí. de la casa, Jan, fes-la tu. Quina és la cosa més cara que t'has comprat mai? La cosa més cara, el cotxe. Quin cotxe? Un Chevrolet, Un Chevrolet, sí. no me'n recordo. Un Nubira. No, un Chevrolet Nubira, que és un familiar. Ah, vale. Vale. Bueno, Vale. molt bé. Molt bé. Pregunta que ens va fer l'últim convidat, que això que és el que et deia el Jovi, que és el Marià Casals, un influencer. Recomanem a tothom que se'l miri, és espectacular, vale? El Marià Casals? Tot. Seguiu-lo. Va dir la següent pregunta. Què ensenyaries abans? Les fotos de la galeria, vale? Les meves fotos de galeria? Sí. O l'historial del Google? En plan, fer-ho públic. Sí, ens ho ha ensenyat nosaltres, entenc. No. Potser És a dir, què ensenyaria? L'historial del Google, però seria molt avorrit, Què posa? Bo, tot és de ciència. I com és que busco t'agrada coses. tant per això? Ja, Heu disfrutat vosaltres avui? Heu Molt, disfrutat? molt, la veritat és que molt. Sí, a mi és el que em passa, és el que em motiva. I llavors jo vaig començar, anar descobrint. aviam, jo quan anava a escola a estudiar com aneu vosaltres, era la cosa més pal, més avorrida i més esclavitzada que havia viscut mai. A l'institut, els últims anys d'institut em van començar a agradar. A la universitat ja m'ho vaig començar bé. En el doctorat ja vaig flipar. I després del doctorat ja és increïble. O sigui, ja tot m'atreu, tot m'agrada, tot... Ara, per acabar el llibre que estic fent de consciència, la ment i de més, m'he posat a estudiar filosofia. Hòstia. I dius, hòstia, ara? Pues sí. I t'apassiona que vas sabent. M'apassiona la ciència. La filosofia el que em serveix és per veure... Els filòsofs són la gent que utilitzen el raonament i la lògica per descobrir la veritat. Sí. Uah. Però això no porta sempre a bon port. Si no tens coneixement, si no hi ha confirmació científica darrere, et fa anar navegant, la lògica no et porta en el lloc que toca, perquè si hi ha coses que no saps, no les saps. Vull dir, la lògica ja no lliga res allà, no? Per tant, m'agrada la filosofia, però també veig moltes vegades les contradiccions i els problemes que tenien per no entendre de ciència. Molt bé. Es liaven per no entendre. I la pregunta pel següent convidat, quina la faries? Ostres, en tenia un al cap, se me n'ha anat. Qualsevol. Que no sigui científica perquè segurament no en sabrà tant com tu. A on no aniria mai? On no anaria mai, vale. Hòstia, molt bona. No sé si és molt bona. Sí, està Sí, bé. sí, sí. Està bé. I el regal? Ai, sí. Ai, sí, hòstia! Hòstia, l'hem perdut! No, està aquí. Està aquí! Vale. Li dono jo perquè ha sigut idea meva. Sembla bé. Tenim un regal per tu. Un regal perquè no era l'última pregunta, de fet. No. No era l'última A pregunta. cada convidat li fem un regal, sigui... Que el convidat també l'ha de fer, però el Joey mai ho diu, saps? Com ofrena, exacte, el Joel en aquest cas no t'havia dit que s'ha de fer un regal com oferiment que deixem per aquí i això. I jo et vull regalar un ou normal, menjarà el guiu. per menjar i tot, però perquè també volia fer com l'última reflexió que sigui així breu, de la típica cosa que et diuen com a xista, com a broma de què va abans, l'ou o la gallina? Ah, Què va abans, l'ou o la gallina? l'ou. Perquè es quedeu així. I qui el va parir? Aviam. Què? Què és un ou? Què és un ou? Sí. Què és un ou? Una cèl·lula. Ah, exacte.
Per tant, el que primer va començar van ser les cèl·lules. Aquestes cèl·lules es van anar complicant, es van ajuntar amb endosimbiosi amb altres bactèries, van fer les eucariotes, que són les cèl·lules que ens conformen a nosaltres. Aquestes es van agrupar formant un organisme pluricel·lular. Aquest organisme pluricel·lular, per evolució, va acabar sent un d'ells una gallina o un altre animal que fa ous, però al final sempre tot comença amb una cèl·lula. Per tant, el que va ser primer és la cèl·lula. Bravo! Jo és que la veritat de tot el que hem parlat ja ho sabia, però he pensat que... Sí, ja ho sabíem tot. Vale, sí. I a mi m'has deixat bé, doncs t'ho agraeixo. També ara una anècdota, a mi em passava que la meva mare deia fica't a estudiar biologia amb el Quim, que tens examen demà, són les 11 de la nit, ja has d'estudiar 3 temes i no ens has dit que tens examen. I dic, Quim, pots estudiar amb el Joel? I el Quim, sí. Obria el llibre, pam, tema 3, m'he d'estudiar aquesta definició, aquesta, em diu, vale, tanca el llibre i diu, què ve abans, l'ou o la gallina? Comencem per aquí, diu, ja, però és que, no, però és que necessito que ho entenguis. I, ara després els 3 temes no els sabia. Sí o no? Però clar, tardava molt, però els entenia. No, és que és la clau, perquè si no és això de vomitar. Entendre el perquè de les coses. És que a més jo em llegia els llibres, me'n recordo, jo llegia els llibres i pensava, és que això són coses posades aquí, pam, pam i pam, i tu has de creure, i ja està. I dius, és que si ho entens, tu pots fer la definició, no fa falta que dir creure, que la veus claríssim. Sí. I a més te'n recordes. Sí. Doncs moltes gràcies jo crec que per haver vingut. Sí, ha sigut un convidat, He avisat que era un convidat molt top, jo he après més que una classe, la veritat. Sí. I si voleu part 2... Ja no, farem part 2, assegurat, si et ve de gust, t'has passat bé. Sí, jo m'he passat molt bé. Hòstia, doncs que s'ha collonut, I que parles bé. Sí, ho has... Perquè hi ha molts genis que... Com l'Stephen Hawking li costava comunicar. No, ja haurem de tallar un altre cop. No, això no ho tallem, No, però és que ells... Clar que tallaré. Saps què passa? Que ells comencen, penso jo, són gent amb un nivell molt alt des de molt petits. Jo quan era petit era molt burro, em costaven molt les coses. Llavors, jo sempre he volgut saber el per què i lligar-ho bé per poder-ho entendre, si no m'era impossible. I llavors acaba que diuen que quan tens bé una cosa, quan ets capaç d'explicar-ho a un nen o a una persona gran, que està que li agafa molt lluny el tema, que si ets capaç d'explicar-ho que ho entengui, vol dir que tu ho entens bé. Per tant, jo avui he après més que vosaltres. Dios! Uau! Jo he pogut llegir més. Una reflexió en futbol, que és el que sabem, és com no pots ensenyar-li a fer una bicicleta a un nen si abans no sap xafar una pilota. Correcte. Jo. No, moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres, m'ha passat genial. Un plaer, la veritat. I fins la propera. I xulet final. Avui el fas tu, va, te'l deixo. Espera, que et deixo el xulet. Però són 3, Vale. Fins al partido! Vamos! Moltes gràcies! L'ha agradat,